A principis de l'any vinent començarà l'enderrocament de la presó Model amb la demolició de l'edifici situat a la confluència dels carrers d'Entença i de Rosselló, però no serà fins al 2017 quan desaparegui totalment. En aquest període de 3 anys, la ciutat recuperarà aquest solar de 27.000 metres quadrats en què, de comú acord amb els veïns, s'hi situaran equipaments i zona verda. També passarà el mateix amb el centre penitenciari de Trinitat Vella, que es tancaran les mateixes dates. Aquest procés s'inicia gràcies a un acord signat entre la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament, que passarà a tenir la propietat dels dos solars. Això ens ajuda a completar una transformació que la gent d'aquestes zones pues, estan esperant amb il·lusió fa temps, que la sensació que teníem és que ens anem tirant la pilota un als altres i això va durant i no s'acaba mai, pues, ara s'acaba. Aquest cop els podem dir a tothom, el trasllat de la Model i de Trinitat també, no cal dir-ho, va de debò, perquè hi haurà canvi de propietat, la Generalitat deixa de ser propietària, passa a l'Ajuntament i comença la primera part de l'enderrocament de la Model. El conveni també suposa l'inici de la construcció de dos centres penitenciaris a la zona franca amb capacitat per a un total de 1.400 reclusos i que estaran enllestits el 2017. Un cop fet el trasllat a aquests nous edificis, la presó de dones Batràs serà remodelada.